futbol a Menorca, tot i que avui no s'ha donat cap positiu, ahir se'n van produir 7, de tal manera que el total de persones infectades se situa en 33, 32 en seguiment domiciliari i una altra atesa per salut laboral. 3 d'aquests nous infectats són persones que van donar positiu en el test d'antígens a l'arribada a l'aeroport de Menorca. Els casos en seguiment domiciliari estan distribuïts de la següent manera: 4 a Ponent, el centre té 5 persones infectades, un d'aquests positius està allotjat a l'Hotel Pont, juntament amb un contacte no estret, no positiu. La part de Llevant s'emporta la pitjor part de l'estadística amb més de 7 casos de cada 10. Llevant té 23 infectats. Aquest any tampoc es podrà celebrar la tradicional festa que es feia el darrer dimecres abans de Pasco a la plaça Constitució de Mó. Per aquest motiu, durant les darreres setmanes, Sàvia Corema i na Purpurina han estat regant el caramel·ler per poder fer que, enguany, tots els fiets i fietes del municipi tinguin un caramel abans d'iniciar les vacances de Setmana Santa. D'altra banda, dimecres que ve, Sàvia Corema s'acomiadarà, fins l'any que ve, amb un programa especial via streaming que es podrà seguir a través de les xarxes oficials de l'Ajuntament. La companyia menorquina de teatre, La Troupe, ha guanyat la convocatòria de coproduccions d'espectacles teatrals llançades pel Teatre Principal de Mó per la temporada 2020-2021 amb el projecte Arminda, una història d'homes. Arminda és una adaptació de l'obra de teatre en vers que Joan Ramis i Ramis va escriure el 1771 i de la qual enguany es compleixen 250 anys. El muntatge elegit està valorat en 28.572 euros, dels quals el principal n'aportarà 20.000, IVA inclòs. El text de Joan Ramis i Ramis, inèdit, és una tragèdia o un drama segons la consideració de l'autor, de tema amorós i estil neoclàssic, en la singularitat de ser un dels dos textos plenament representatius del neoclassicisme en català, els dos del mateix autor. Una tintorera de més de 2 metres ha aparegut avui matí a la platja de Cala Galdana. Cap a les 11 del matí, la policia de Ferreries en tenia constància i a les 6 del vespre no havia sortit encara a mar oberta. Per precaució, s'ha prohibit el bany. Compartir l'autèntic és un plaer. Hola, Menorca. Encetam una setmana festiva on la primera meitat d'aquesta setmana serà bastant bona. Mirau, per demà dimarts s'anuncien cels destapats. Això sí, podria haver qualque interval de nuvolats mitjos o alts, però en principi poca cosa, i les temperatures remunten un poquet. Mirau, de 9 de màxima i 10 de mínima. I els vents que seran de llevant, vents de l'est, en principi fluixos. Per dimecres, un dia calcat en els de demà, sol, aquests intervals anigulats, qualque boira o boirina, podria ser que tant el vespre com el matí es poguessin veure, i això sí, les temperatures dimecres remunten encara un poc més, 21 graus de màxima ja, amb aquests 10 de mínima, i els vents que seguiran bufant, com deia, d'est. I això sí, hi ha mapes que comencen a insinuar que per finals de setmana, coincidint amb dissabte, diumenge, dia de Pasqua, podríem tenir un canvi important de temps a Menorca. De moment, això sí, a dia d'avui, fins pràcticament divendres sant, bastant de bon temps, bastant de sol, i a l'espera d'aquests canvis, que sí que podrien ser més contundents, que a dia d'avui apunten a pluja i a fred. Però falten molts de dies encara. El que sí que han fet ha estat aquesta la passada matinada del cap de setmana de dissabte a diumenge, vam baratar l'hora, vam entrar en aquest horari ja d'estiu, i això què vol dir? Doncs mirau, que aquí a Menorca, damunt les 7 i mitja des de matí, despunta el sol, i ja és de dia, o almenys és clar, fins a les 8 del fosquet. Ja es nota, ara sí que ja els dies s'estiren i molt amb aquest canvi d'horari, i a disfrutar de Menorca, que està preciosa. Res més, de moment, molt bona setmana a tots, i molta força.